Convergència i Unió ha estat la força més votada amb gairebé un 30% dels vots emesos. Darrere, el PSC amb gairebé el 23%. La CUP ha fet el gran salt i s'ha situat com a tercera força a Cardedeu amb un 13% dels vots. A poca distància i també com a força emergent se situa el PP amb un 10% dels vots. Ja amb un 7,5% es manté Iniciativa. Amb un 7% dels vots entra per primera vegada Gent pel Canvi. La darrera força i la més perjudicada d'aquestes eleccions és Esquerra Republicana, que només ha obtingut el 5% dels vots. Cal destacar que el percentatge de vots en blanc s'eleva fins al 6,5% dels vots emesos. Si traspassem aquests percentatges a nombre de regidors per candidatura, Convergència obté 6 regidors, per tant, en perd un. El Partit dels Socialistes conserva els 4 regidors que tenia fins ara. La candidatura d'Unitat Popular no té 2 regidors, millorant d'un regidor respecte al 2007. El mateix li passa al Partit Popular, que també ha millorat resultats, obtenint, aquesta vegada, 2 regidors a l'Ajuntament. Iniciativa per Catalunya Verds manté el regidor que ja té, confirmant la fidelitat dels seus votants. Gent pel Canvi entra per primera vegada al consistori amb un regidor. I Esquerra Republicana perd 2 regidors respecte al 2007 i només en conserva un. Pel que fa als resultats per col·legis, a l'Ajuntament la força més votada ha estat Convergència, duplicant en nombre de vots la segona força més votada en aquest col·legi, el PSC. La tercera força ha estat la CUP i darrere el PP. La resta de vots a l'Ajuntament es van repartir per Iniciativa, seguit d'Esquerra i, finalment, per Gent pel Canvi. A les meses de la Tèxtil Rase hi ha hagut un empat tècnic entre Convergència i Socialistes com a forces més votades. En tercera i quarta posició també hi ha resultats molt igualats entre el Partit Popular i la CUP. Gent pel Canvi se situa com a cinquena força més votada, molt a prop de PP i de la CUP. I, finalment, queden Iniciativa i Esquerra. El darrer col·legi, el Mil·lenari, té com a força més votada Convergència, però seguit de molt a prop pel PSC. Per darrere, i ja a distància, hi ha la CUP, el PP, Iniciativa i Gent pel Canvi. Esquerra torna a ser en aquest col·legi la força que ha obtingut menys vots. Així valoren aquests resultats les candidates de les dues forces més votades, Convergència i el PSC. El desgast del govern hi és. També hi ha l'efecte de la paraula aquesta retallada, que sembla que el govern de Convergència retalla molt, i també hi ha el fet de que ens hem posat molt, molt, molt a treballar i potser ens hem dedicat poc a contactar amb la gent, a parlar, a anar més pels carrers. El desgast, l'efecte desgast des del govern de la Generalitat i evidentment, també el fet d'aparèixer forces noves, cares noves, que doncs, divideix més el vot. Per nosaltres doncs, ha estat un resultat agradós. Per una banda hem mantingut resultats, tenint en compte doncs, que el Partit dels Socialistes arreu de Catalunya ha baixat força, doncs, per nosaltres és un bon resultat, però el nostre objectiu era millorar els que havíem tingut fa 4 anys i preteníem doncs, treure 5 regidors. Per tant, per aquesta banda doncs, no ho hem acomplert. Per què volíem 5 regidors? Doncs, o pensàvem que trauríem 5 regidors? Doncs perquè havíem fet una molt bona oposició durant aquests 4 anys i també una molt bona campanya, molta presència al carrer i els inputs que ens arribaven eren com molt favorables i per això ens havíem marcat aquest objectiu.